Albert Bosch, què tal, com estem? Bé, content, sobretot amb aquest fred que fa, no? Adaptat. Jo he posat l'aire del plató a 16 graus perquè t'habituïs, perquè et climatitzis el teu ambient natural gairebé, no? S'agraeix, eh? Perquè, escolta, això de passar d'un canvi climàtic a l'altre és molt dur. Les dades de les que ara parlarem, només els n'hi dic 3, així perquè tinguin una mica de... per introduir-nos. 130 quilos de pes, 2 mesos, 45 graus sota zero, 30 de mitjana, podríem dir, no? Sí. Déu-n'hi-do, d'on surt això de dir un dia després tu havies fet Dakars, havies fet altres proves, havies fet algun Everest... Sí. D'on surt un dia que dius jo vull arribar al Pol Sud? Bé, surt de l'Antàrtida, diguéssim, perquè jo vaig anar a fer el cim més alt de l'Antàrtida. Em va encantar l'Antàrtida per la seva bellesa, la seva immensitat, el repte que suposava, la política que hi ha, perquè és una zona molt pura a nivell geopolític també, no pertany a cap país ni a res. Me'n vaig enamorar i des del cim del Mont Vinson, que era el punt més alt del continent, vaig dir, aquí he de tornar, però com és molt car anar allà, és molt car, no pots anar així pel capritxo, i t'es patrocinis i tot, perquè qualsevol cosa és molt cara, vaig dir, he de muntar algun pollo gros per poder venir. I quin més gros hi era que creuar-la sencera des del mar fins al Pol Sud, que era un repte força inèdit, dintre el que cap s'ha fet moltes vegades, però poc conegut encara a la nostra... a la nostra terra, i mira, em va fer molta il·lusió, i sempre buscant nous reptes, noves aventures. A mi m'agrada buscar coses on el 70-80% de l'experiència que tinc em serveixi, però hi hagi com un 20 o un 30%, per dir alguna cosa, sí, inèdit, no? Que sigui descobrir una nova vessant i tot això. O sigui, l'aventura va començar, en principi, éreu dos, no? Que vau començar, sí, aquesta aventura, us deixaven allà en un punt de l'Antàrtida i viu de fer aquesta travessa, però el teu company al cap de pocs dies va tenir un problema i va haver d'abandonar. Sí, al cap no tan pocs dies, al cap de pocs quilòmetres, perquè vam estar un merder de dies allà junts, eh? O sigui, vam planificar-ho junts, per fer-ho tot junts, i vam començar-ho junts. El que passa és que després de 2 dies de marxa, de poques hores, perquè va fer mal temps, ens vam estar 13 dies a la tenda bloquejats, 13 dies sense moure'ns. Després ens vam moure un dia, un altre dia bloquejats, i finalment ell va tenir un problema al peu i que no el permetia avançar amb les condicions que es necessiten, allà està 100% de capacitat, o el 110%, i va optar per abandonar perquè li hagués provocat un problema superior. I això va voler dir que al final, 19 dies després de començar junts, i només amb 30 quilòmetres recorreguts, em vaig quedar sol. Això vol dir que ets el primer català que arriba al Pol Sud sense seguretat, protecció, entre cometes, és a dir, que anaves realment sol, sí, a l'hora de fer aquesta travessa. Una travessa, perquè la gent ho entengui, que seria com anar d'aquí a Brussel·les, més o menys? Sí, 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 ho tinc mesurat per d'aquí a Sevilla, però és el mateix. Sí, 1.150 quilòmetres em van sortir al final, i sí, més o menys són distàncies equivalents. El que passa és que seria molt més fàcil anar caminant d'aquí a Sevilla o Brussel·les. Segur, sí, sí. Perquè quants quilòmetres s'avançaven un dia? De mitjana, entre 22 i 26, no? Això és el que normalment podia avançar el dia. No és massa, de fet, va haver algun dia que avançava 30, 32, fins i tot, però costava molt, perquè sembla que sigui pla, però és pla visualment, però sempre puja una miqueta, clar, sortim del mar i arribem a 2.850 metres, pràcticament, i a més el terreny és molt irregular, ple de forats, ple d'esquerdes, ple de sastruguis, que són acumulacions de gel, de neu gelada, diguéssim, i és molt, molt complicat avançar. Moltes persones s'estaran pensant que parlem d'aquestes distàncies, que físicament has d'estar molt ben preparat. Probablement sí, òbviament sí que s'ha d'estar ben preparat físicament, però mentalment, aguantar el que has aguantat allà, amb la quantitat de dies sense parlar amb ningú, un què pensa? Perquè, esclar, el primer dia pots pensar en moltes coses, suposo, perquè encara és la novetat, però quan portes 40 dies sense parlar amb ningú i allà només hi ha silenci, el cap no se'n va a algun altre lloc. Sí, el cap l'has d'anar controlant, l'has d'anar dirigint, perquè el cap té molts camins per seguir. Com tu dius, la part física és important, és necessària, el que no es pot fer això sense un físic, clar. Està clar, sense la part física. El que passa, hi ha molta gent que estaria preparada a nivell físic, molt millor que jo. I no a nivell mental, i no? I el que marca la diferència és a nivell mental, i sobretot a l'anar sol. I a més jo diria, a l'anar sol, quan no has previst anar sol, quan has començat amb una persona, tot planificat amb una persona, amb l'esforç i el risc calculat per una persona, i de cop et trobes allà que has de continuar sol, no? És un esforç important, el que passa és com tot, no? Si ho interpretes a nivell negatiu, com un problema, amb angoixa, amb patiment, vaya rotllo, no té sentit,
et destrueix, no? Et destrueix i al final has d'abandonar, no? Perquè és impossible suportar-ho. Suportes un dia, dos, clar, tres, una setmana, no, no 48. En canvi, si ho agafes amb la part positiva, és bestial. Estar sol així és un coneixement intern propi bestial. Et serveix per pensar molt, et serveix per agafar confiança. Estàs orgullós de que estàs fent allò tu sol. Saps que tens molt poques ocasions a la vida, d'estar, ja no diria 48 dies, dos dies totalment sol, sense veure ningú, sense ningú que t'interrompeixi, que et contamini en aquell moment la teva, el teu moment, és molt únic, no? I després el, això es converteix en una espiral positiva que et dona una energia que te sales, que diuen els castellans. Tu ja havies fet altres coses, com dèiem abans al principi de l'entrevista. L'Albert que va marxar de l'Albert que ha tornat, en què pot haver canviat a l'hora d'enfrontar-se a la vida diària d'aquí? Jo diria, més que la paraula canviat, jo diria evolucionat, no? Perquè jo fa molt temps que faig coses i cada cosa m'ha fet evolucionar una mica, o fer petits canvis, eh? Però canviar, jo crec que canviar canvies quan, no sé, anaves en direcció incorrecta i veus que de cop has d'anar cap a un altre lloc, no? Vull dir, i després fas canvis radicals, a nivell professional, a nivell de parella, a nivell de plantejament vital, etc etc. En el meu cas, per sort, no, pràcticament no ha canviat res i estic molt content de no haver hagut de canviar res, perquè t'ho juro que he gratat, he buscat i he investigat per llocs on no havia arribat mai dintre de la meva pròpia persona. El que passa que sí que he evolucionat. De fet, jo no entenc fer els cims més alts de cada continent o l'Antàrtida, per exemple, creuar l'Antàrtida, anar en llocs tan especials del món, tan únics, d'una manera tan d'alguna reptadora per un mateix, no? Sí. Un repte tan important i vivint experiències tan intenses, no les entenc sense que serveixin per fer-te evolucionar una mica, per fer-te agafar compromís, connectar amb la consciència i d'alguna manera passar a altres estats del propi jo que t'interessen molt, no ho entendria, no? Si només ho fas per divertir-te i per fer la foto i per sortir al 9-9, diguéssim, o el diari que sí, està molt bé, no? Això està molt bé, però és una part molt petita. I una part buida, no? Seria sí, sense sí, l'objectiu una part molt superficial. La part aquesta, i evolucionar, m'has preguntat amb què? Amb moltes coses. Jo diria, des del, per exemple, a nivell professional, ja no només l'Antàrtida, sinó els Set Cims i tot, m'han fet avançar moltíssim. O sigui, jo sóc emprenedor, i abans era un emprenedor que buscava pues, resultats econòmics amb els negocis que emprenia, o els projectes, i ara, evidentment, busco un resultat econòmic, és la meva prioritat, perquè és la meva feina, però ha de tenir un sentit mediambiental. Si no té un sentit mediambiental clar, no vull dir ser sostenible, sinó fer un benefici al medi ambient, ja no m'hi poso, perquè un emprenedor lidera moviments, el seu àmbit, sí. I el liderar aquest moviment influeix en l'entorn. I a l'influir en l'entorn, pues, no sé, si montes un negoci pues, que, jo que sé, que no és ètic o que, jo que sé, si montes un puticlub, ets un emprenedor, però vai, emprenedor, no? Que aportes a la societat o al món. En canvi, pues, m'ha agafat fer d'agafar molt compromís i això és un compromís que he agafat a partir d'aquestes coses. No vull posar aigua al vi, però tu ara parlaves de parella. Sí. He parlat amb diferents persones del sexe femení aquesta setmana, dient-los, aquesta setmana entrevisto l'Albert Bosch, primer català que arriba sol al Pol Sud. Totes han coincidit... Que el mèrit de la meva dona. Que, a part de que el mèrit el té la teva dona, diu, totes han coincidit, quin egoista. Hi estaries d'acord? No. No. No hi estaria gens d'acord, eh? A més, jo els diria que... primer, que l'egoisme és quan fas una cosa pensant en tu sense un equilibri amb el teu entorn, no? És el que només pensa en ell. Jo, evidentment, penso en mi, i evidentment em vull desenvolupar la vida, i evidentment dono importància a la meva expansió personal. I això no és egoisme, això és autoestima, no? Autodesenvolupament, no? Amor propi, no? Però ho faig sempre, i és un dels meus grans reptes, el meu gran repte és aquest, és sempre amb equilibri amb la meva família i amb una feina que em doni una certa qualitat, seguretat, benestar a la meva família. O sigui, jo no entendria... I això sí que vol dir tenir límits. Hi ha gent que es pensa que els que fem aquestes coses no tenim límits. N'hi ha que poder no tenen límits. El meu límit és l'equilibri amb la meva família. Si això no ho visquéssim amb amor, amb passió, de manera expansiva amb la meva família, amb la meva dona, etc, no tindria sentit. És més, la prova està amb els resultats. Al final, la prova està amb els resultats, perquè parlar és molt fàcil, no? Jo crec que som una parella, si coneixes la meva parella, avorridament enamorada, avorridament compromesa, que ho vivim expansivament d'una manera divertida. Això sí, tu, de tant en tant estem separats un mes, però escolta, això és saludable, fins i tot, per la parella. S'hauria d'aplicar diferents parelles. Jo li diria a molta gent, escolta, en vez d'estar 12 mesos o 365 dies avorrint-te amb la parella, doncs poder que estiguis, no sé,
11 mesos superapassionat amb la parella i un mes un cap aquí i un cap allà, que tampoc passa res. T'he fet aquesta pregunta perquè sé que no sóc el primer ni l'últim que te la farà del fet de parlar de l'egoisme, del deixar la dona amb els fills, però la teva dona, la Maria, ho ha entès perfectament i a part s'ha implicat molt en el projecte. Però aquí la mentalitat masculina i femenina, quan a mi em deien, hi ha un tio que va al Pol Nord, al Pol Sud i arribarà, és el primer català. Hosti, quin tio, no? Vull dir que a vegades pensem diferent, però les altres pensen que t'ho deixa tot. Parlaves dels límits. Quin és el límit de risc que pots haver agafat aquí? O que tu et planteges quan fas una cosa d'aquestes? Home, el límit... Mira, el risc sempre es veu... Totes les situacions de risc es veuen molt diferent abans de posar-t'hi que quan hi ets, no? De fet, moltes coses a la vida no les fem, perquè ens fa una por tremenda del risc, no ens volem arriscar. Només ens movem a la zona de seguretat. I després deixem de fer moltes coses apassionants a la vida, creatives, innovadores, interessants, les deixem de fer per por. Jo crec que el risc no és la paraula és por, no? El risc, escolta'm, si ho mirem bé, anar a Barcelona per l'autovia és molt arriscat, eh? I sobretot, jo, per exemple, jo, i t'ho dic, i això n'estic convençut, jo he corregut 8 Dakars i vaig a Barcelona tot sovint per l'autovia, i et garanteixo que al Dakar, quan em poso el casc, a l'arnès, i vaig a tota castanya, evidentment, allò és arriscat. Puc caure per un terraplè i matar-me. Però tinc menys probabilitats de que em passi que no pas anar a Barcelona, eh? Perquè anar a Barcelona vaig amb el mòbil, parlant pel telèfon, no sé què, vaig pensant en la feina... De vegades el risc és no ser conscient del risc, i a més, el risc s'ha de gestionar. No? L'altra cosa és fer temeritats, eh? L'altra cosa és posar-se amb 4 cubates a saco per l'autovia i va d'un rècord. Després, el risc que assumeixo aquí, que hi és, home, està clar que hi és, però hi és a la vida, n'hi ha, però n'hi ha molt menys del que sembla, i a més s'ha de gestionar d'una manera... interessant, no? Perquè a més t'aporta molt el risc. Per mi no... Home, ha, per exemple, jo tinc ganes de fer alguna altra muntanya de 8.000 metres, no? Però, per exemple, mai a la meva vida faré ni el K2 ni l'Annapurna. És un risc, un nivell de risc que no vull assumir, perquè passa, hi ha unes muntanyes que són una part incontrolada que per mi és temeritat. En canvi, doncs un altre 8.000 sé que puc preveure i gestionar-lo i bueno, depèn de com vagi cada cosa. De tots aquests dies que vas estar allà, a bona part, o gairebé tots, no els dies, però sí els quilòmetres que vas fer sol, va haver-hi algun dia que vas dir Albert no arribo, això s'acaba? No, hi va un dia concretament, i a més era el dia de Nadal, per més inri, perquè si és un dia que vulguis o no, encara que l'hagis treballat, estàs una mica més dèbil, baix, no? Una mica més moix, no? Doncs que em qüestionava si, que podia passar alguna cosa letal, podria dir, no? Bàsicament perquè em vaig posar en una zona el dia abans sense visibilitat, pues, plena d'esquerdes, em pensava que no n'hi havia tantes i estava enmig d'un lío gros. I el dia de Nadal, amb visibilitat per sortir d'allà, vaig tardar moltíssim i hi havia un risc evident. Vaig haver de creuar alguna esquerda que si arriba a cedir, pues, buscava el pas més segur, no? Però hi vaig fer molts més quilòmetres del compte per buscar el pas segur. Però hi havia un risc, tal passa que en aquell moment estàs centrat, estàs concentrat i no ho veus com un risc imminent, però saps que pot passar. I després hi tens moltes ganes d'entrar en una zona segura o d'estar al vespre sopant a la tenda, senyal que encara estàs viu. És el moment poder de més límit. M'ha passat amb altres vegades, baixant de l'Everest vaig tenir un problema, que allà sí que em pensava que s'havia acabat el tema, m'ha passat algunes vegades, però bueno, també és el que et fa connectar la vida, no? Saber que la pots perdre, no? I és molt interessant. Al final, jo crec que tu també és una manera de viure-ho intensament, no? Et vas arribar a treure l'apèndix abans de marxar perquè era un dels riscos que podia passar-te allà, no? Tenir un atac d'apendicitis i aquí sí que si no t'agafen ràpid t'hi podries arribar a quedar. És una manera de gestionar el risc, no? O sigui, a mi la gent es pensa que faig això perquè som addictes al risc. A mi no m'agrada gens el risc, pel risc. Allò, em tiro per aquí, amb què passa, per l'adrenalina. De cap manera. A mi el que m'agrada és tenir objectius que valen la pena a la vida, que penso que són importants, que tenen sentit, i després anar per ells, encara que pel mig hi hagi situacions de risc, no? Però si els pots evitar, millor, no? I si pots evitar passar per una zona d'esquerdes, jo no m'hi poso per gust. Si puc evitar, pues, tenir el risc de tenir una peritonitis, un atac d'apèndix que s'inflama i explota i tal, sapiguent que poder tardar 4 dies a venir-me a buscar, que és la mitjana d'un rescat a l'Antàrtida, perquè només vola l'avioneta quan hi ha visibilitat perfecta i zero vent, pràcticament, doncs me la trec, no? I ja està. I això és gestionar el risc. No vol dir que no hi sigui, però és gestionar-lo, no? Per deixar el tema del risc, que sé que tothom t'ho va comentant i totes les entrevistes que et van fent, he anat sentint o les he anat escoltant, i és un tema que preocupa o et demanen moltes persones. En cas que t'hagués passat alguna cosa, quin era el sistema d'auxili, diguem-ne?
de comunicació amb algú, perquè sí, clar, anar sol per allà... Estàvem coordinats amb una base que ens donava suport logístic, que jo la trucava cada dia a les 8 del vespre, li donava la meva posició, després, si jo en dos dies no la trucava, ells activaven un rescat immediatament, perquè estava sol, podia passar qualsevol cosa, clar que podem trobar allà ja pues, congelat, no? Però, i després amb aquesta base anava, sabien més o menys on estava i jo tenia un telèfon satèl·lit i en cas d'emergència podia trucar. Però esclar, si caus amb una esquerda no trucaràs mentre caus, no? Vull dir, o si, jo què sé, si és que un risc a vegades pot ser que et desmaïs, no? Et desmaïs, o si et ve una baixada de tensió, et desmaïs, clar, et pots quedar congelat en una hora o dues, no? Allà... Però bueno, el sistema era aquest. També s'ha de dir que encara que puguis avisar, per exemple, els dies que estàvem amb en Carles a la tenda, els 13 dies aquells que vam estar en una tempesta bestial de neu i vent, ja podies trucar, que no venia ningú, perquè era impossible volar, de cap manera volava un avionet allà. O sigui que era una mica el sistema, però... Bueno. Parlàvem d'aquests 130 quilos que has arrossegat durant aquests dies. Què ha de portar un en aquests 130 quilos? Què s'inclou? A part d'un ordinador molt ben preparat, perquè hem anat seguint també les diferents cròniques diàries que anàvem rebent de tu, què hi portaves en aquesta maleta? Bueno, des de l'equipament personal, roba poca, perquè la roba la portes gairebé tota posada i unes petites mudes, però sense voler ser massa porc no ho explicaré, perquè fa servir molt poques, perquè al final ja tant li fa, i com menys volum millor. Però després portaves, a part de l'equipament personal, pues, el tecnològic, com dius, sí. Bateries de recanvi i tot això, el menjar, que és la part principal, no? Portàvem com uns 55 o 60 quilos de menjar, que també va baixant fa baixar el pes del trineu a mesura que vas avançant, el combustible, que és un gas líquid que portem, un gas liquat, diguéssim, i, bueno, i algunes coses de recanvi, no? Pues algun pal de recanvi, elements de fixacions de recanvi, etc etc. A part de, lògicament, la tenda, el sac, esterilles, tot el tema. L'únic que no portava era frontal, no fa falta. I quin tipus de menjar hi portaves aquí dins? Allà portes dos tipus de menjar, un és el de dins la tenda i el de a les hores de marxa. A les hores de marxa, bàsicament, és producte d'aquest power bars, d'aquests energètics, no? Sí. Gels, barretes, tot això, que només menges això. I durant la tenda, bàsicament, es composa per menjar liofilitzat, que és molt bo, perquè hi ha varietat, doncs, espagueti, arròs, puré de patata, llenties estofades... Fuet. No, liofilitzat és poses aigua només, no? Poses aigua, inclús postres, mousse de xocolata, coses bones, i després complements d'aquests com embotits, envasats al buit, ja no liofilitzats, envasats al buit, formatge, torrons, fruits secs, no? Portava una varietat important, perquè així tens, a part de més aport vitamínic diferent, també t'entreté més, no és tan avorrit. Però la base és aliments liofilitzats i elements energètics, no? Diguéssim. A part, dormies amb moltes coses a dins la tenda, és a dir, dins el propi sac de dormir, perquè no... És a dir, començant per una altra banda, la temperatura fora podia arribar a aquests 55 sota 0, 50, no, 45... No, 45 com a molt. 45, època, mitjana, sí, de 30 sí. Més o menys sota 0. Entre 20 i 30 és normal. És la mitjana. Sí. Però després, a dins la tenda, fonent gel, podies arribar als 25... positius. Sí. El canvi és molt brusc. Brutal. Sí, perquè no dura molta estona aquests 25. Mentre estàs cuinant, com clar, fa l'efecte iglú. I a més, no sempre pots pujar tant, però fora fa sol tot el rato. Si no està tapat, fa sol, amb la qual amb la tenda agafa una temperatura que, diguem, si a fora pots estar a menys 20, igual a dins la tenda estàs a menys 5, no? Diguéssim. O sigui, hi ha un canvi ja tèrmic important de fora a dins la tenda per l'efecte iglú, no? Diguéssim. I després, si a més calentes a dins la tenda, que no s'hauria de fer foc mai a dins la tenda, no es pot fer foc a dins la tenda, els nens que vagin d'acampament que no en vagin, però allà és l'única manera de calentar-te i a més aixugar coses que estan congelades i tot això, doncs sí, arribàvem als 20-25, quan s'acabava de cuinar, pues, estaves una horeta i mitja encara bé, que anava baixant i menjaves bé, podies escriure en l'ordinador, fins que al final... I fonent gel aconseguies també aquesta temperatura, no? Sí, clar, fons gel per la neu, veia, tant per cuinar una mica com per fer líquid per beure, etc. Sí. Quan un arriba al punt final, que diu, ja està, sóc aquí, què vas fer? Què va ser el primer que vas fer? Bé, bueno, algunes fotos, les fotos de rigor i filmar una mica i tot això... Evidentment, abraçar-me amb uns que estaven allà, que van fer l'últim grau i mig de la Terra. Això es fa molt, és molt habitual, vull dir, en expedicions que fan l'últim grau, o l'últim grau i mig, diguéssim, que hi diuen expedicions parcials, no? Parcials, sí. Perquè comencen allà, els acompanyen amb una avioneta, no? Els deixen una mica abans del Pol Sud i fan els últims
5 o 6 dies o 7, no? I això es fa molt, que no surten ni els registres ni res, no? I n'hi havia uns americans que van anar a fer això, em van rebre, es van abraçar allà, després va haver un espanyol que estava a la base científica nord-americana que em va venir a esperar perquè sabia que arribava i em va donar formatge, una mica de celebració, no? I molta felicitat, molta realització en aquell moment, moltes ganes d'arribar a casa, però també una mica de nostàlgia del que deixaves enrere, no? Era un sentiment contradictori. Que bé, ja estic, quina llàstima que s'ha acabat, no? Això vol dir que n'hi haurà alguna altra de història d'aquestes o no? Home, si puc, sí. A mi m'agradaria molt fer el Pol Nord dintre d'uns anys, no? Que té alguns ingredients similars, però és molt diferent, eh? A la vegada la tècnica és diferent, els riscos són diferents, les temperatures són més incòmodes, allà hi ha més humitat... Bueno, és allà és sobre aigua, el Pol Sud és sobre terra, gel sobre terra, gel sobre aigua, és molt diferent, però sí, m'agradaria, perquè dintre de la meva aquesta trajectòria de buscar això, reptes diferents, nous, més enriquidors, jo no vull ser un especialista, no vull estar sent sempre 8.000, que està molt bé, eh? Però m'agrada més expandir l'àmbit de treball, per dir alguna cosa. I quan arribes aquí, després de tants dies de soledat, el primer que trobes són moltes càmeres, suposo, de mitjans de comunicació, fotos, la rebuda del president de la Generalitat i molts que parlen d'un heroi nacional. Tot això com ho menges? Com ho agafes? Home, amb gratitud per un costat, perquè a tothom li agrada que se li reconeixi una mica l'esforç. Amb sorpresa, però, també. Però una mica de sorpresa, jo diria, fins i tot un punt de... A vegades diria d'incomoditat. A mi m'agrada, perquè a més, evidentment no s'ha d'amagar. Els que fem coses així ens agrada, per la part d'ego, suposo, però ens interessa per la part de compromís amb el projecte, perquè hi ha gent que ha invertit molts diners en nosaltres. Clar. Després tenir una certa repercussió és molt interessant pels que han invertit i pels que vols que inverteixin en el proper projecte, no? Però també un punt d'incomoditat perquè, aviam, a vegades aquestes coses o no et fan ni cas o a vegades te'n fan massa, no? I a vegades fins i tot entres en una espiral que no controles, no? Vull dir, quan comencen a dir un heroi i tot, ostres, bueno, que tampoc n'hi ha per tant, no? I que està bé, és un esforç, i no, no sé què, i després un... I és allò, la gent es va embalant a vegades i fins i tot coses que tu dius... L'altre diu que no sé què, l'altre tal, l'altre ja sembla que hagis descobert el Pol Sud, no? Vull dir, un altre siguis el primer tio del món i aviam si encara trucarà l'Amundsen aquest, que sortirà de la tomba i dirà, no, que vaig ser jo el primer, clar, perquè la cosa es va liant. I a nivell de mitjans de comunicació és difícil de controlar. Amb una tele saps el que dius, amb una ràdio saps el que dius, però el diari d'Extremadura a vegades et fa unes preguntes i foten un titular que la lien, no? I després a vegades es desmatra una mica i això ha estat una mica més incòmode. I una cosa, ara parlàvem fa una estona del que tu volies fer, com a repte, per exemple, parlaves ara del Pol Nord o poder pujar a alguna altra muntanya, però des que has arribat fins ara, projectes te n'han sortit molts? És a dir, hi ha molta gent que, Albert, podem fer això, Albert, podem fer... No sé, em comentaves ara abans d'entrar, per exemple, i suposo que ho podem dir, algunes xerrades específiques a l'hora de parlar de valors als més joves que es dediquen al món de l'esport, no? Sí, bueno, però això ja està amb aquesta línia. Jo fa ja... Abans feia alguna xerrada, tant, així esporàdic. Aquest últim any, finals del 2010 i tot el 2011, he estat ja formalitzant-ho més i com m'he estat especialitzant més, com a conferenciant, sobretot amb empreses i algunes institucions, i ara és un tema que, a més, m'estan sortint moltes i estic potenciant molt, perquè m'agrada. M'agrada perquè intel·lectualment és interessant, relacionalment és apassionant i en alguns moments inclús econòmicament és interessant. No sempre ho faig cobrant, perquè també ho faig per col·laborar, quan és universitats, quan són temes d'emprenedoria i coses de joves, i col·laboro, diguéssim, però quan és en una empresa els hi cobro. I és molt interessant. I a més, ara mateix estic preparant unes xerrades per als nens de la Masia, del Barça, que està molt bé, perquè jo crec que aquests aprenentatges, a mi al final un dels objectius principals, a part de passar-m'ho bé i fer esport i reptes que m'agraden molt, és els aprenentatges de tot això, aprenentatges amb actitud, conducta humana, etc. M'agrada molt, m'agrada aquest rotllo, i això, a part d'aprendre-ho, si ho pots compartir, divulgar, jo crec que serveix per tu mateix teoritzar i conceptualitzar els temes i a la vegada transmetre'ls. I m'agrada molt aquest tema, sí. Després d'aquell 14 de desembre de 1911, quan arribava la primera persona al Pol Sud, el Roald Amundsen, que comentaves tu ara, ha sigut l'excusa perquè aquest desembre també tu et plantegessis arribar al Pol Sud. Moltes gràcies per haver estat avui aquí, Albert. Doncs gràcies per convidar-me. Només faltaria. I a veure si us puc venir a explicar alguna altra. Un altre dia hi tornem, doncs. Perfecte. Gràcies. Que vagi bé. Nosaltres tanquem d'aquesta manera l'altra cara d'aquesta setmana aquí al Sofà Taronja, la propera hi tornem. Fins llavors, que vagi bé.
Yeah.